Ara toca enrere. Pablo Torres, que des de molt lluny, que intentava passar entremig dels jugadors. A la contra, Gordoa busca el xut. Gol! I acaba d'arribar el gol de xurro de Gordoa. El dorsal la puja per la banda dreta. La recupera ràpidament Pablo Torres. Pablo amb Eloi. Pablo. Gol! Del Club Petit Tordera. Acaba de marcar Pablo Torres. Indiqui la jugada. Atenció, Pablo Torres. Pablo que busca la jugada, comença a moure. Encara Pablo. Gol! Del Club Petit Tordera. Gol de Pablo Torres, que ha aguantat molt bé la bola. S'ha obert cap a la banda dreta i acaba de col·locar del Rochapea. Mirant de buscar aquesta acció de perill, Laiz. Per Gordoa. Gol! I acaba d'arribar el gol de Luis González. El 2-0. En curt, buscant aquest xut, la bola creuada. Se la pot endur des del darrere Pablo Torres. Atenció, Pablo cap a l'interior de l'encara. Pablo, gol del Club Petit Tordera. Gol de Pablo Torres, que ha caçat una bola. És Laiz cap enrere amb Luis González. Luis buscant la jugada. La bola que se l'emporta Eloi Matas. Eloi per Pablo Torres. Pablo a la banda dreta. Se l'endú Guillem Coll. Guillem que fa la mitja volta, encara Guillem. Se'n va fins al fons de la pista. Gol del Club Petit Tordera. Gol de Guillem Coll, que ha agafat una bola per... Puja per la dreta, combina per Eloi Matas. Eloi per Guillem. Guillem que juga cap a l'interior. Gol del Club Petit Tordera. Gol de Guillem Coll, que ara hi torna. Pablo l'obre per Eloi. Arribava massa just. Ha tallat bé la defensa del Rochapea. Buscant aquest xut. Gol! El gol per tot l'escaire que acaba de marcar Javier Pino. Pino. Per Adrià Ferrer. Adrià cap a Guillem, que no podrà arribar-hi. Ara la bola a la contra al Rochapea. La jugada per Luis González. Atenció, Luis González. Gol. Acaba d'arribar el gol de Luis González. Acaba d'arribar el 4-5. Quan queda Pino. Pino que s'obre cap a l'esquerra. Li pren la cartera Albert Ramos. Atenció, que hi pot anar-hi Pablo Torres. Pablo. No. La bola la recupera Adrià. Adrià, que podria haver buscat la jugada ràpida. Atenció, Adrià. Gol del Club Petit Tordera. Gol d'Adrià Ferrer, que ha robat aquesta bola des de la banda dreta. S'ha obert cap... Marc Puigverd ha aturat Barros. Avui el porter està tinguent el sant de cara. La recupera l'Aleix damunt de nou. És un 2 contra 1. Ara no. Gol de Lluc Vilà. Gol de Lluc Vilà. Anem a veure qui llançarà la falta. Gol de Marc Puigverd. Gol de Marc Puigverd. Ara ha pujat el gol. Lluc Vilà amb la bola. Lluc Vilà la deixa per Gallardo. Prova el xut. Gol de Gallardo. Gol. Gallardo amb la bola. Per darrere la porteria. Gol de Gallardo. Gol. La primera part ha estat una primera part impressionant. I el gol. Ara sí que ha marcat. Ha marcat el Dominicos al minut com més. Fa una parada de mèrit i doncs que un cop més torna a salvar el seu equip en situacions límit com aquesta. Ara gol de Django Borges, que doncs després de fallar aquesta falta... Ordres, la juga Gallardo, queda la divisòria, tornarà a la pista Oliveres. Cap a Lluc Vilà, i el gol! Gol d'Arnau Font, gol! El Lluc Vilà l'ha deixat. Anem a veure si és capaç. Ha aturat, li cau a Lluc Vilà i el gol, ara sí. Gol de Lluc Vilà.
Gol, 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 gol. Jo no m'hi he fixat. No. Estava apuntant, estava mirant dades, doncs tornarà una segona Pau Gilabert. A veure. El llançament i ara el gol. I ara el gol. El 0-1 de Pau Gilabert. Aquí. Amb Aragonès. Encara Aragonès! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Mare meva, quina jugada autopassada per sota les cames i golaç de Xavi. Aquí la veiem. Gran jugada personal. No sé què volia xiular l'àrbitre, però bé. Menys mal, perquè si no és aquelles que dius, home, és llei de l'avantatge. Sí, però és que no sé què xiulava. Pau Gilabert, el millor llançador de penals. Juntament amb Edu Fernández, el Sant Just, els millors llançadors. Vinga, va, David, aviam si aturem aquesta bola. Ara el situa a la línia de gol. El llançament i el gol. Novament el gol, ara a l'altra banda. Doncs el penal. Pau Gilabert. Torna a avançar el Sant. Llançament de falta directa per Pau Gilabert. Optarà per fer jugada. En porta 6 de 16. A veure. Vinga, Arellano. I el gol. Mare de Déu. Mare meva. Mare meva. Pau Gilabert. Tercer gol. Dintre, ha fet la creuada. No ha pogut rematar-la, punxar-la. Arnau Ribas a la contra Gilabert. Interior i gol. Mare meva. El gol de Carles Domènech. Desviada dins l'àrea. Doncs el que... De moment, cap falta. La primera part, 16 faltes, ara cap falta. I ara, atenció! Moya i gol! Mare de Déu! Mare meva! Abel Moya ha fet el que ha volgut. Aturades, ho prova novament. Té el permís, busca l'esquerra, dreta, esquerra, novament, dreta i gol. Mare meva! Sembla fàcil. Quina tècnica. Sí, sembla fàcil. Sembla fàcil, però... De la segona part i tornarà. Li dona el permís.
Esquerra, dreta, esquerra, aixeca i gol. Marca l'1-7 el Sant Cugat. De falta directa, Aragonès que li pren la bola. Ara la contra, atenció Serrallonga i el gol. Un nou gol de Pau Gilabert. Doncs el Sant Cugat en els últims partits ha fet 9 gols. Víctor Crespo, jugador amb bon xut, preparat el porter del Sant Just a l'espera de poder evitar aquest gol, el xut i el gol. Gol de Víctor Crespo, gol del dorsal número 3. Estava buscant la porteria constantment de Dida i al final, amb un penalti, amb una jugada totalment clara. De Sescura intentava ara el xut, la bola una mica alta, superant la porteria defensada per Dalmau, i la recupera novament amb força i amb gol. Gol d'Albert Benito, gol del Taradell en un contraatac després d'una jugada d'atac. Ben després el xut potentíssim, el tir amb força del conjunt del dorsal número 5 del Taradell, gol del conjunt d'Osona, Sant Just 0, Taradell 2. Acaba de buscar el gol i ho estan aconseguint de moment 0-2 amb el gol de Víctor Crespo i el segon un golàs d'Albert Benito buscant i atenció i el tercer. Gol de Dani Rodríguez, gol del Taradell, el 0-3 amb un tir des de la part esquerra brutal, potent també, superat, comentant l'Ivan Tibau, jugador perillosíssim, jugador amb experiència, doncs mira, el tercer, 0-3. Però si ha fet un xut impressionant, és que ha anat a l'escaire, vull dir, que Didac pot... És Saladrigas que gira, Saladrigas que pensa, últim minut de la primera part, novament movent-la cap al dorsal 33 i el gol. Gol de Pujalte, gol de Joan Pujalte, 1-3, Sant Just, aquí veiem la repetició, li cau la bola després de la passada de Saladrigas, combinació amb Joan Pujalte, s'ho ha fet sol, s'ho ha fet còmodament, bona jugada. Dues vegades. Ara sí, el xut i el gol. Gol. Nero Fernández, gol del Sant Just, aconsegueix reduir distàncies al Sant Just. 2-3, el Taradell amb 9 faltes. Plan per esquerra, aguantarà, resten 18 segons. Atenció, última jugada favorable al Sant Just, és Pujalte que va aixecar. Gol! 11 segons, veiem la repetició, 11 segons. És Pujalte en part dreta i l'aixeca, molt bona jugada. Serret, sota pas pel Ferrer, Serret qui va, Serret que espera, el capità que llançarà i gol. Què veu ha fet Joan Ramon Serret? Què veu ha fet Joan Ramon Serret? Minut 1 més.
Vergés que s'atura, Vergés que mira cap aquí la deixa, troba finalment a Mudarra, ara compta fet Misto, se la queda Basolí, Basolí dins l'àrea per Zilken, aixecat i picat, i el gol. Quina sort ha tingut, quina sort ha tingut. Ramon Serret tenia 7 de 9 en directes, Compte Lecce, i va, gol, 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 gol. Marca David Lecce, marca el club Patí Vilanova. Tapats pel Ferrer, i anirà Zilken, gol. Gol de Zilken. Gol de Zilken. Torna a aturar Franco Escarso, ara recuperen Chechi, vinga va Chechi, José López, que bé ha estat Ballestero, la rèplica és lleidatana, Iva Serret, la bola per Raúl Fernández i el gol. No perdona Joan Ramon Serret i marca el quart l'Alpicat, que està defensant amb 3, perquè recordem que ha vist una blava Nacho Garrido als últims 10 segons d'aquesta primera meitat, i el gol. Gol de Mats Zilken, primer pal, res a dir, inapel·lable el llançament de Mats Zilken, serà Joan Ramon Serret, sota pals Pol Ferrer, i va Serret, surt Ferrer, i va Serret, Serret que el senta i que marca. Que bé que ho fa Serret, que bé que ho fa Serret, quan em marquen un gol al final, i va Lecce i el gol. Gol de David Lecce, 2-6, sota pals Escarso. I va Lecce, gol. Gol, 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 gol de Lecce. Marca el Patí. El 3-6, picat. I anirà José López, i el gol. Gol, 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 gol de José López. I deixa forats com aquest, que no ha aprofitat Miquel Serret. Se l'endú José López. Vinga, va, David Lecce. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol de David Lecce. El bullying que se la pot quedar Vergés. No ha pogut rematar David Lecce. Serret que llença i el gol. L'ha intentat tapar José López. Marca però Serret. L'Alpicat que s'endurà la Patí Vilanova. I torna, segueix amb un jugador més. Zilken que llença, talla Nacho Garrido, se la queda Serret i el gol. Torna a marcar Serret. Òbviament aquests gols que els celebren com si acabessin de guanyar la Champions, que ho entenc, que per ells és una